Bé, bona tarda, benvinguts, benvingudes a la, al vuitè col·loqui internacional Battle Benjamin. Aquest any, com veieu, aquí darrere està dedicat a exiliats i refugiats a l'època contemporània, a les seves experiències, les seves representacions. És un col·loqui que ja, com sabeu, porta ja molts anys d'història, molts anys de col·laboracions. De fet, això és el que voldria destacar ara per començar. Molts anys de col·laboracions amb diverses institucions, en particular amb el Memorial Democràtic i amb el Museu Memorial de l'Exili, que a més és, diguem-ne, company de viatge i una part fonamental de la vida d'aquesta càtedra, Walter Benjamin, de la universitat. I en realitat és una col·laboració, anava a dir, estratègica, que sona molt, molt ampulós, molt, molt grandiloquent, però és una realitat. És una col·laboració que ens ha portat ja a, des de la fundació de la càtedra fins a aquest últim col·loqui, que no serà l'últim, òbviament. I és també una activitat aquesta, aquest vuitè col·loqui, que fem amb altres col·laboracions, en particular amb l'EUROM, European Observatory on Memories, de la Universitat de Barcelona, l'Ajuntament de Portbou i la Fundació Solidaritat de Barcelona també, i Nau Coclea, que és l'entitat responsable de i companya que organitza i dissenya i organitza l'activitat que fem cada dissabte al matí, la ruta Walter Benjamin, de la qual imagino que parlarà després el director del MUME. També tenim el suport de la Diputació de Girona, com cada edició, i en realitat és un suport aquest de la Diputació que arriba també a través del Museu de l'Exili i ens permet convocar cada dos anys el Premi Internacional d'Assaig Walter Benjamin, i que avui és especialment important perquè al final de la sessió d'avui ocuparà, diguem-ne, el lloc central d'aquesta última part de la sessió d'avui, deia, perquè presentarem, com sabeu, el llibre Volver a Stalingrado, el Frente de l'Este, la memòria europea, de José Manuel Núñez Seixas, que és l'últim guanyador, l'obra guanyadora de la cinquena edició del Premi Internacional d'Assaig. És un col·loqui, ja no vull allargar-me, dedicat als exiliats, a les exiliades i als refugiats i les refugiades des d'una perspectiva històrica, però també és molt centrat, molt vinculada al present. És un tema, òbviament, com sabeu, molt proper, jo diria més que proper, estructural del propi Walter Benjamin, no només en termes vitals, sinó també en termes intel·lectuals. La seva obra és una obra, entre d'altres coses, estretament relacionada als exilis. Aquest col·loqui també, ja acabo amb això, aquest col·loqui també és una edició especial, és un col·loqui especial perquè el vam pensar en el seu moment, quan com cada any ens reunim amb l'Enric Pujol per pensar en el tema del col·loqui, al que dedicarem aquest col·loqui, vam tenir clar que era que aquest tema dels refugiats, dels exiliats i els exilis i els refugiats a l'època contemporània havia de ser el centre, i ho vam pensar justament per això dic que és especial, per la col·laboració entre la càtedra, la Universitat de Girona i el Museu de l'Exili, amb un projecte europeu, que és el que aquí veieu, So Close, del qual és investigador principal Javier Rodrigo, que tot seguit pronunciarà la conferència inaugural del col·loqui, i és un projecte en el qual hem treballat els últims 3 anys i, òbviament, com podeu veure, està dedicat a les migracions forçoses, als desplaçaments de població forçosos durant al segle XX. Però, i aquí ve l'enllaç directe amb el col·loqui, és un projecte que té una mirada sobretot posada en el present, és a dir, es tracta de mirar el passat, però
des del present. Sense cap ànim d'originalitat, en aquest sentit, la voluntat d'aquest col·loqui és enllaçar el pensament de Benjamin, les reflexions de diversos investigadors i investigadores que han abordat aquest tema. I per això vam pensar que seguint diguem-ne un patró o una perspectiva que és la que desenvolupem en cada col·loqui, una altra vegada es tracta d'un col·loqui pensat des d'un punt de vista interdisciplinari o transdisciplinari, i per això passarem d'una tarda, la d'avui, centrada o enfocada des d'una perspectiva històrica, o història i memòria, podríem dir, a unes sessions diverses que tindran lloc al llarg del dia de demà, en les quals s'abordarà el mateix tema, però des de la literatura, fonamentalment des de la literatura i l'art. Com podeu veure en el programa, i si no, en tenim a l'entrada de programes perquè els podeu veure, conclourem el col·loqui demà a la tarda amb una taula rodona en la qual s'exposaran els resultats, els debats també que han tingut lloc al llarg del desenvolupament del projecte So Close. Per tant, de nou, enllacem, com deia, acabem una mirada des del present i comencem amb una mirada des del passat. Per tant, el lligam entre disciplines i el lligam entre passat i present ha estat la base, la idea fonamental del col·loqui. Estic segur també que així serà, així veurem al llarg de les diverses sessions. I res més, torno a agrair-vos la vostra presència i sobretot la continuïtat ja de molts anys amb el Museu Memorial de l'Exili, el Memorial Democràtic i en especial aquest any el projecte So Close, del qual formem part. Gràcies. Bé, bona tarda a totes i a tots. El Museu Memorial de l'Exili, el MUME, com cada any, és una de les entitats organitzadores d'aquest 8è col·loqui internacional, com ha explicat en Maxi abans, junt amb el que és el Memorial Democràtic, la càtedra Walter Benjamin d'aquí de la Universitat de Girona i d'altres entitats col·laboradores. Aquest any podríem dir-ho que li ha tocat un paper especial en el cas del MUME, perquè la temàtica escollida és precisament aquesta, la dels exiliats d'ahir i d'avui, però centrada en el que serien les representacions i en les experiències. Així, d'una banda, hem volgut considerar els exilis intel·lectuals, artístics i literaris i hem volgut aprofundir en la relació existent entre el que és exili i creació. De fet, Walter Benjamin ha esdevingut un referent emblemàtic de l'exili intel·lectual, del seu temps i de tots els temps, i ens pot servir de guia en aquest propòsit de recerca. Perquè la jornada pugui ser ben fructífera en aquest sentit, hem convocat destacats i destacades especialistes en aquestes matèries que podeu seguir a través del programa. I d'altra banda, més enllà del que seria l'exili cultural i intel·lectual, hem volgut també atendre la realitat dels refugiats i refugiades anònims, de la gran majoria que han hagut de patir aquesta condició, tant en el passat com en l'actualitat. Per això obrim les sessions amb una conferència inaugural que ens fa el Javier Rodrigo, una gran panoràmica històrica sobre aquesta temàtica, i la cloem amb aquesta taula rodona que deia abans en Maxi, que ens mostra per mitjà d'especialistes i de testimonis directes aquesta realitat dels exiliats i refugiats actuals, que de fet és la presentació d'aquest projecte europeu del So Close, que també tenim uns tríptics aquí a l'entrada que podeu agafar, que s'explica una mica més de què va i quines eines han creat i que estaran a disposició de tothom. Aquesta connexió que deia abans en Maxi també entre el passat i el present ens interessa especialment ara i aquí, ja que entenem que la història no és un pur exercici de rememoració del passat per si mateix, sinó que ens ha de servir per entendre el nostre present i per preparar el futur. No? Concretament, la temàtica dels exilis i dels refugiats, aquest coneixement històric, ens ha de servir com a base per poder construir el que en podríem dir una pedagogia de la solidaritat, ara més necessària que mai. Segons dades de l'Agència de l'ONU per als Refugiats, de l'ACNUR,
que va fer públics, em sembla que va ser aquest mateix any, s'explicava que la guerra d'Ucraïna havia fet disparar la xifra total de refugiats. Així, si sumem els refugiats d'aquest conflicte amb els altres països que han patit un exili, posem Síria, Afganistan, Palestina, s'arriba a nivell internacional a la xifra de 100 milions de persones. És una xifra brutal, que mai no havia estat tan alta com a mínim d'ençà de la Segona Guerra Mundial. L'any 2012 eren 43 milions de persones les refugiades que s'havien comptabilitzat i ara, ja dic, són 100 milions. En el cas ucraïnès, el més recent, s'ha parlat de 7 milions de refugiats, però en el cas de Síria, després d'11 anys de guerra, es diu que 7 milions viuen desplaçats en el mateix estat, mentre que pràcticament 7 milions més, 6 milions 800.000, han hagut de marxar-ne. Ara mateix, doncs, com a conseqüència d'aquesta idea que tenim de relligar passat i present i que el MUME ha fet seva, ara mateix en el MUME, in situ, podeu veure una doble exposició, una que és més gran, que és a la sala d'exposicions temporals, dedicada al fotògraf Robert Capa i als que va fer les fotografies que va fer en els camps d'internament, en els camps de concentració francesos l'any 39. I una altra exposició més petita, que està instal·lada en la sala Art i Memòria, dedicada a la motxilla ucraïnesa, que és preparada per l'artista Marcel Dalmau. Fins al 4 de desembre podeu veure-les totes dues i són gratuïtes. Aquesta sobre la Marcel Dalmau sobre Ucraïna, teniu aquí, diguem-ne, el que seria el catàleg. El podeu agafar, és a la taula d'allà, i s'exposen els continguts de les motxilles, perquè s'ha acabat això de les maletes, realment ara tot t'ha de cabre en una motxilla. Per acabar ja, només tornar a recordar, que ja ho ha dit en Maxi, però vinculat en el col·loqui, hi ha el Premi Internacional Memorial Walter Benjamin, que és bianual. Avui presentarem el guanyador de l'any passat, en José Manuel Núñez Seixas, i el llibre que ha fet, que ara acaba d'arribar, i aquest any ja també s'ha convocat una nova edició. Per tothom que pugui estar interessat en això, també tenim els prospectes aquí a l'entrada, i la data de presentació és de l'1 al 30 de juny, per tant, realment del 2023, de l'any entrant. O sigui, encara tenim un cert marge per poder preparar, en aquest cas, treballs que puguin accedir al premi. I per part meva, res més, els detalls del programa el teniu. El programa ha patit alguns canvis i això ha fet que, a part d'agafar el programa, hi ha un codi QR que el teniu al costat, que és amb la programació actualitzada, que també podeu consultar en el web del que és el moment.